pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les famílies de Gandia poden sol·licitar des d'avui el xec escolar. Els turistes busquen un destí on practicar esport. Avui, 26 d'agost, és el primer dia per adquirir el xec escolar, una ajuda que un any més ofereix l'Ajuntament de Gandia a totes les famílies que ho necessiten. Aquelles que estiguen empadronades en Gandia es podran beneficiar d'un descompte de 30 euros per xiquet en el material i llibres escolars. En aquest sentit, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha comparegut avui junt amb la regidora de Comerç per fer balanç d'aquesta iniciativa. Una partida d'inversió important del pressupost municipal. Sabeu que hem habilitat a càrrec dels remanents de tresoreria una partida econòmica del nostre pressupost de 200.000 euros, que és una inversió directa d'ajuda a les famílies en forma de 30 euros per alumne, al que tenen dret més de 7.000 alumnes de la ciutat dels nostres centres públics i concertats. Han sigut 24 els comerços que s'han adherit a aquest xec cultural escolar, que des d'avui mateix es poden adquirir i ja es poden gastar, que com molt bé s'ha dit, ja s'han adquirit 1.000 i pico, i ja s'han gastat 44, i que algo que volem remarcar és que per favor sàpien que fins al dia 31 d'octubre poden utilitzar el xec escolar. Per tant, no és precís que avui tota la gent entre, perquè els fons estan garantits per a tots els xiquets. Des d'aquest matí, algunes llibreries de Gandia ja han rebut algunes famílies interessades en fer ús del xec escolar, que cal recordar que sols es podrà gastar en un sol establiment en una única compra. Primer ara han vingut tres famílies ja a fer ús del xec i la veritat és que la campanya ha començat animaeta. Ara de moment està tranquil, però sí, sí, és nata. Què més saben comprar? En el nostre cas, com que tenim sobretot els llibres de lectura, tenim alguna coseta de material escolar, però realment la majoria dels nostres clients venen a per els llibres de lectura que els professors demanen als alumnes durant tot l'any. A més, les famílies ens han transmet què és el que opinen de la quantitat que se'ls ofereix als xiquets i xiquetes que cursen educació primària, ESO i educació especial als centres educatius financiats amb fons públics. Sí, bastante útiles, porque en mi caso yo tengo dos nenes y prácticamente el material me sale gratis. Para nada, es poco. Para el material escolar es una ayuda, más que nada, pero para comprar la totalidad de lo que es todo el material escolar, pues no. A uns dies de setembre és el moment de reprendre rutines i una d'elles, després dels quilos que hem guanyat en vacances, en sens dubte tornar al gimnàs. Encara que això sí, en això es comença a notar un canvi de tendència. El president de l'Associació de Gimnasos de Gandia i gerent d'Edvan Fitness, Esteban Peiró, comentava que cada vegada més els turistes busquen destinacions amb bons gimnàs per a passar les seues vacances. Cambia la tendencia un poco, es decir, antiguamente sí que notábamos mucho bajón en verano porque los clientes habituales nuestros eran de Gandía y de los pueblos de alrededor, y cuando veranean, veranean en la playa, en Marchuquera, en los chalets, y se notaba un poquito del bajón. Actualmente la tendencia ha bajado y el turismo que viene a la playa de Gandía, a la montaña, también quiere disponer de proactividad en cuanto a actividades deportivas, tanto al aire libre como en gimnasios. Encara que, com diem, també estan els que en vacances es deixen un poc i és ara en setembre quan tornen a fer exercici. Sí, setembre és el mes estrella junto a enero, però ja no perquè sigui un boom, perquè jo crec que ja la gent ja tiene assumida hacer deporte, bien sea ir al gimnasio, a atletismo, bicicleta, nadar, pero sobre todo los centros deportivos ya asumimos que es algo más en la parte de la vida de las personas. La gente empieza a trabajar, necesita también ese plus de relax mental y de endorfinas y de satisfacción que proporciona el hacer deporte.
Després d'escaldar-lo, calia escampar-lo. És el moment en què les dones escampaven el raïm que acabava d'escaldar-se en la festa que va tenir lloc a Ira Ròtova. Era la tradició de la festa de l'escaldar que se celebra en el Centre d'Interpretació La Cultura de la Pansa. Els assistents varen poder conèixer la història d'esta activitat agrícola que va revolucionar l'economia en el segle XIX i part del XX. Ismael Vila recorda que de menut ajudava la família a encendre el foc per a l'escaldar. La feina era fer foc. I ara estava jo dient-ho ahir, que allí dalt, pues, quan quedava l'última casa, jo era menut, pujava i m'agarrava d'ahir darrere la camisa perquè no caiguera dins la caldera i em feia passar la casa per dins la caldera, l'última. Jo era menut, perquè així en l'any 50 encara es va escaldar, però ja s'escaldava menys, perquè era una feina, això era una feina de família, jo. L'alcalde de Ròtova, Jordi Puig, es mostrava més que satisfet pel resultat aconseguit en esta festa. Estem satisfets perquè, com veieu, el poble de Ròtova s'ha implicat per a mostrar a la gent de fora, a la gent que ve a visitar-nos, i també per a recordar entre els mateixos veïns en què consistia la tasca de l'escaldar. I ho hem convertit en una festa per tal d'unir passat i present i per tal que la gent gran també ens explique en què consistia aquest procés que en el passat va ser un motor econòmic per al poble. I no solament ens ho expliquen, sinó que avui ho hem pogut veure, ho hem pogut experimentar, ho hem pogut sentir i olorar. Els convidem a que visiten el Centre d'Interpretació de la Cultura de la Pansa, ubicat en l'antic i rehabilitat Riu Rau del Roig. Raïm, campanari i molta alegria. Són les campanades marinyeres que es van celebrar este dissabte als marins de Rafalcaïd de Gandia. Una divertida forma simulant les autèntiques campanades del 31 de desembre que serveix per acomiadar-se de l'estiu. La intenció és tindre una nit de comboi per dir adeu a tots els estiuetxans dels marins de Rafalcaïd. Fins i tot van sonar nadalenques. ¡Feliz año nuevo, marinero! ¡Feliz año nuevo, marinero! I a pocs metres, les falles de Gandia començaven ja amb els primers actes del curs organitzats per les comissions com la festa eivissenca de la Falla Grau. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Dies que decidiran el futur del Club de Futbol Gandia. Els pròxims dies es clariran si l'entitat blanquiblava continua viva amb un nou projecte de gestió o, per contra, s'esvaneix per complet i acaba per desaparèixer. Demà és un dia clau. A partir de les 10:30 hores, en segona convocatòria, la Casa de la Marquesa rebrà l'Assemblea General Ordinària i Extraordinària, on s'ha d'aprovar pels socis i sòcies si, d'una banda, l'Iberopari deixa de ser el gestor i cap visible del Club de Futbol Gandia i, per una altra, si l'alternativa brasilera, que representa Salvador Marí, entra a gestionar l'entitat esportiva, a més de conèixer qui es presenta per a presidir el club els propers 4 anys. En cas que entren els brasilers, cosa que a priori passarà, aquests hauran de pagar 40.000 euros a la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Així es va comprometre amb Salvador Gomar, el seu president, a més de presentar l'aval amb la resta del muntant fins als prop de 170.000 euros. Si es compleix tot aquest procés, el Club de Futbol Gandia viurà aquesta temporada en Lliga Comunitat i ja coneixeria fins i tot el calendari que va eixir el divendres amb la plaça del Gandia com a pendent. Veurem què passa amb aquest nou capítol de la història blanquiblava. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a
favor, no te flipes, que continúes, sigue en Montpare. CaixaOndinyent ha patrocinat este informatiu.